Tertre neix el 23 d'octubre de 1975. El promotor era Nicolás del Río. Nicolás del Río era el que ara diríem un activista cultural. Nicolás del Río havia estat a França en l'època del maig 68, estava treballant a la Citroën i quan torna a Mataró torna i entra en alta relació amb Pere Viada. Entra en contacte amb Pere Viada en el bar El Carril, que és el bar on hi ha tota la moguda artística matarorina. Aquesta galeria d'art s'inaugura al carrer dels Àlamos número 6. El carrer dels Àlamos tots sabem on està, aquí a Mataró està fora muralles, cosa que a Mataró a vegades sembla que sortir del reducte central podria ser la mort. He començat dient una mentida. Aquí tenim una T en pantalla, que aquesta T és fonamental per aquesta mentida, perquè en realitat Tertre no es deia Tertre. Tertre es deia Tantra. En el moment en què Nicolás del Río vol legalitzar la seva galeria dintre de les associacions de galeries del país, es troba que hi ha una galeria a Gijón, que es diu amb el mateix nom, i li obliguen a canviar el nom. El cert és que va costar molt trobar el nom i al final va sortir el de Tertre. A en Nico no li agradava gens perquè deia que Tertre, la plaça de Tertre, era un lloc on es venia art de poca qualitat, art molt comercial, i ell volia fer una oferta de qualitat. Des de que Balbuena, de la mà d'Arnau Puig, obrí joiós aquesta galeria en un ja llunyà 23 d'octubre de 1975, fins a la darrera mostra que ha ocupat les seves sales, han passat per Tertre molt del bo i millor d'en què s'ha parlat en aquest país. Bo és recordar, i davant del record sempre és perdonable l'oblit que ens pugui produir en tan gran relació, les mostres d'autors tan notables com ho puguin ser Terrats, Guinovar, Genovar, Cruspinera, Cardona Torrandell, Baqués, Lleixà, Cohen Fusé, Esther Boix, Carme Riera, Uclés, Pilar Perdices, Elvira Fustero i tants d'altres. Des de la seva creació, Tertre ha volgut donar suport i promoure el treball dels autors més propers i durant molt de temps poder exposar a Tertre ha estat la màxima dignitat que un artista local podia aconseguir en el seu més pròxim ambient. En aquells moments els ídols mataronins eren Opisso, Jaume, Jordi Arenas, Parés, Boix i també les novetats de Rovira Brull i Alcoi, que al seu costat van afegir els noms de Novelles i Jordà que configuraren allò que es digué Escola de Mataró. Aquest grup va conformar alguna de les millors mostres que pogueren presentar-se en aquells temps i va assolir un renom públic prou important. A través de les exposicions del Nico comencem a conèixer gent, entendre que les coses són d'una altra manera. A través de l'anada Arco fa que entenguem el món de l'art com un global més universal i ens proporciona entendre que nosaltres hem d'agafar l'art d'una manera més professional. Jo crec que bàsicament ens porta aquesta universitat que deies tu del món de l'art. I quan va veure la meva exposició en el museu va deixar una targeta de visita, per dir-ho d'alguna manera, dient que si jo anava bé que passés per la galeria per poder parlar amb ell, i aquesta targeta de visita no era res més que la compra d'una peça bastant important de les que jo tenia exposades al museu. El vaig anar a veure, ell va trobar que la meva obra encaixaria molt bé en la seva sala i vaig, al cap d'un any i mig o 2 anys d'haver exposat en el museu, vaig exposar a la Galeria Tertre. Va ser una pura revolució artística per al que va portar d'artistes a Mataró, revolució artística per al que va significar per als artistes de Mataró com a potencial per sortir fora, revolució artística perquè va ensenyar a comprar, revolució artística perquè va ensenyar a la gent què era l'art. I les revolucions diuen que n'hi ha de bones i n'hi ha de dolentes, però generalment revolució, si significa evolució, sempre és bo. Tertre va ser una gran revolució, una gran galeria, perquè va ser una evolució absoluta de l'art de la nostra ciutat.